Que es morris. María, no te preocupes. Da media vuelta y dan saco duro. ¡Guau! ¡Ay, no me surtí! A ver, ¡ay, yo me surtí! Dios, sembro com el plàstic, tia! Mira això! Sembro de plàstic! Soft and slow, baby, we ain't got no place to go. Thinking about this all day long. Ah, n'hi ha molt, no provoquis. Els altres per quan ja t'han picat. Posar-te a sobre. Però em foten a la roda per aquí dins. Mira, mira, que la fot, que la fot. Toma. It's amazing. Anem a comprar. Hem arribat! El què? A la cap. Oferta! Pechu, pechu, pechiga. Això l'agafem? Sí. 84 euros. No lo hay. ¡Ya! ¡Qué ricas son! ¿Con queso mejor? ¡Mira, Eli! ¡Hala, qué pato! ¡Queso rico! Vale. Ara va. Mireu les nostres tetes. I les de la Carla. Les meves amigues estan comprant tot de menjar super sa. I jo soc una mica gorda. Jo vull menjar xocolata. Mireu, s'ha omplert el carro, nois. Hem comprat menjar no sa. Bueno, només patates, però bueno. Vamos progresando, chico. Vamos progresando. És una galeta, Maria, nois. Mireu. Sí. Màxim 15 quilos. No li cago. Dios. Dance, dance, dance. Has de girar. Xiclets, si voleu, jo no menjo xiclets. I amb els rellenos de leche i miel, pops? No, es va, es va. Ah, no, no, me quedarà, no hi ha miel, pops. Vamos. Toma. Me quedarà, però aniré a comprar el pa aquí. És un vídeo saludat, nenes. Tot el que em portes, tot el que em portes, tot el que em portes. Vale, però la fruita sí. Perquè què anirem? Cada... Són per mi. I per mi. I per mi. Ole. Su. Close. Que hemos llegado. Hemos llegado. ¡Sú! ¡Obra alma! ¡Ay! ¡Ay, cómo te oye! ¡Chan! Y la borro, obras de aquí. ¡Toma! No, no. ¿Puedes decir corte? No, por favor. When I see your face, there's not a thing that I would change, because you're amazing, just the way you are.
cantar. Amigas, sou unas pasadas. Sí. Quiero verlos. Su gloria. Nunca he sentido nada como esto en mi vida. Em diu, hem trobat aguacates. Mira. M'han dit que sóc molt guapa, m'estan cridant per aquí, però bueno, ara vaig a gravar-la. Quin vèrtic, coi. Ties, que no us veieu. Se m'heu espatmat els ous des d'aquí dalt. No patiu, no us enfadeu amb mi quan vegueu aquest vídeo, perquè això en veritat neteja la càmera i va superbé per l'objectiu. O això dèiem. Però és igual, ara posaré l'aigua i segur que no ho haureu notat durant tot el dia, perquè no us ho penso dir fins que vegueu el vídeo. Així que, xau, xau! No, no, jo no vull. Jo crec que ens quedarem. Hi ha gent de fora. Tots cago en el primer papà, papà. Tot el mengem de fora. Què penses de pressa? Està molt bé. Som els nens de la terra. Junts construïm una ciutat de meravelles. I felicitats. Hòstia, ens hem equivocat. Ens hem equivocat, nois, no és per aquí. Tornem! Som-hi, provem per aquí. Si ens tornem a equivocar... Oh, shit! Ens hem tornat a equivocar, tia! És igual.
Endinsem-nos a l'aventura. Vinga, va, som-hi. A veure on arribem. Tia, les podem robar. No, està bé. No. Tia. A veure, una cosa, per què fer-ho fàcil si es pot fer difícil? Yeah. Exacte. Mira, veniu. Què hi ha, Joana? Hi ha mar. Grava. És que no veig ni jo, que hi ha. Tia, puja, puja. Ua! Una cosa, teniu un càter? Sí. Sí, el càter és el que em fotré jo ara mateix. Redis per l'aventura, per creuar l'aigua amb tots els mòbils. Som-hi. Per aquí, Marta! It's amazing. Amazing! Amazing! Perdó. Ai, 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 cago en la madre. A veure... Na-na-na! Hòstia, la foto! Que no m'ho sé fer! Ja, exacte! Seguiu, m'ha fet! Hem aconseguit creuar tot això! I estem aquí! Aigua sense garantia sanitària! O sigui que per molt que se tregui aquesta aigua et pots ser mort! És igual! Toma! Toma! Que asco, tio. No s'ha de contaminar. Save tortus. Rússia. Tortus. Save the tortus. Save the tortus. Entrem i sortim. Sí. I algú més pregunta que està... A veure, Marta, explica'ns la història. Ens hem quedat en una piscina, diguem que no hi ha ningú. Ens estem passant molt bé. Està molt calenta. Mira la cara. Tia, però és que ara m'has rentat. Posem el toc. Entrem i sortim. Entrem i sortim. Ningú ens ha pillat. Sí, jo he dit en plan així de broma. He baixat per l'escala superfineta. I ja li trobarem. Dit-les, l'ho trobarem. No, com ho depilaré una mica. Ah, però... What? Ah, l'has de depilar? Sí. Visca, tots ho volem veure. No, espero que no em cremis, ja, Laura. Què va? Crema? Un poc. És que ara... Ui, això vol dir que t'arrencaré tota la pell. Tia, que me'l faci gollos, para. No, para. Que me'l faci gollos, no ho veus això.
Que tot aquí va. Em fas moltes pessigolles. Em fas moltes pessigolles. Resultat? Bueno, encara es pot fer millor, eh? Però és igual, no? Esplèndid. És igual, no cal que estigui perfecte. Vale, l'altre. Se muere. Vale, vale, vale. Joder, tia! Vale, tot el guatge per jo! Le pides a la amiga i sale mal. Nuevo título. Jo? One, two, three. Molt bé. Es fotia davant del congelador, però... No m'agrada mi pitulina. Ara hem acabat de sopar. Estem al mig del carrer, vale? No hi ha llum. Hem d'anar amb el lot així. I jo descalça, que no veig res. I... ara anem... anem a fer un gelat. Hauràs de posar la cançó, vale? Fire on fire, what's a week? Yes, I'm a fire. Tia, no, no recordes aquella grita que ens ho va dir que ens vam enamorar. Mina! No ens topis, no ens la topis. Hem de anar a la fira. Vídeo. Ositos? Aquella, aquella. Està rico. Oreo?